Els espanyols s'estan matant entre ells. Tornen al 1936, tornen al clima guerra civilista amb el qual s'hi troben ben còmodes. Les Monasterio, Ayuso i Iglesias es treuen els ulls entre ells i aquests cretins són els que deien que la societat catalana estava dividida. No puc més que riure'm de les seves misèries. Quan l'enemic està dividit és el millor moment, justament, per atacar-lo. Però mentrestant hi ha molts catalans que davant d'aquest fet proclamen el seu antifeixisme, que és la millor manera de quedar atrapats en el pervers discurs espanyol entre dretes i esquerres. Ens tornarem a equivocar si ara en aquests moments no fem efectiu un independentisme dur, contundent i radical, que és la millor manera per poder-nos desfer de la pestilència de la política espanyola que vam veure en aquell debat a la cadena SER, on una catalaneta com l'Àngels Barceló volia ella salvar Espanya.